per assistir a este acte que no pretén altra cosa que posar en valor la tasca realitzada en els 30 anys d'història del Fons Valencià per la Solidaritat. I des d'aquest primer batec fins tot el viatge d'estos 30 anys, Castelló ha estat de la mà repartint solidaritat, municipalisme. S'han desenvolupat projectes no sols als territoris del sud, com podrem veure en el vídeo, en El Salvador, en Bolívia o en Equador, però sinó també el treball que el fons fa als municipis que formen part de tota la seva xarxa, a través de les polítiques d'educació per a la ciutadania global, que evidentment són fonamentals. Molt bones sensacions, estic molt content, és un resultat excel·lent, un grandíssim resultat que a més ha intentat, i crec que ho ha fet molt bé, plasmar totes aquestes vivències, totes aquestes experiències de tots aquests projectes que el fons està duent a terme en els països on actua i també així al territori valencià. El fons es capaz de que una mujer que su hijo literalmente se está muriendo sea capaz de crear un yogur, como hemos visto, que ayude a mejorar la enfermedad de su hijo, que al mismo tiempo le ayude a luchar denunciar a su marido para luchar contra esa violencia de género, apoyar a sus hijos y salir adelante. O sea, eso que hemos visto, esa historia és el fons. La força que tenen de canviar la seva societat, de poder millorar, ¿no?, la vida d'elles, la vida dels seus fills, pues claro, en el documental s'ha vist reflexar pues, tot el treball que s'està fent durant aquests 30 anys del fons. Després de veure aquest documental no tinc res més que dir que gran satisfacció de veure que el treball que vàrem iniciar fa 30 anys ha sigut un treball que ha anat a més i que, sobretot, que ha incidit en la vida de moltes persones que viuen en els països del sud. En aquest moment hi ha la Comunitat Valenciana 542 i són socis 137. Això vol dir que tinguem molt de camí, però ha de ser un camí a poc, tranquil. Hi ha que posar en valor a tots els municipis que formen part de l'entitat. És un somni en aquests moments, després de veure aquest documental d'una hora, recordar els anteriors presidents, les coses que s'han anat passant, quina intenció teníem tots, els diferents colors polítics en cap moment han sigut cap obstacle per a treballar junts. És molt emocionant veure com si una persona o un conjunt de persones volem fer coses, puguem moure, que se transformen moltes coses i treballem junts. Des de la humil posició que avui em toca tindre a mi ací, conduint este acte, dono les gràcies al Fons Valencià per obrir-nos els ulls un poc a totes i a tots i per molts anys més.